l'11 de setembre va ser un punt d'inflexió per la premsa internacional i la premsa nord-americana. Als Estats Units, Barcelona és una ciutat molt apreciada i molt estimada. Jo crec que els interessos de Catalunya no s'alineen amb els interessos d'Espanya. Hi ha moviment catalanista en aquests moments, hi ha un moviment fort per l'estat propi, o si més no pel dret de decidir. You don't have to argue that Catalonia has a right to secede. Instead, you have to argue that if there is strong sentiment in favor of secession in Catalonia in a free and fair referendum, els moviments de base sempre estan organitzats per algú i jo crec que aquest també. Això no vol dir que la força que realment mostra aquest moviment sigui purament del poble. Ja no podem tornar endarrere. Endavant, endavant, endavant. Visca Catalunya.